mescla més harmoniosa encara de natura i arqueologia, perquè clar, el destí és un destí també abocador, les Cíclades, literalment les illes que estan en cercle, Kyklos. En grec Kyklos vol dir cercle i d'aquí ve la paraula cicle, per exemple. Doncs les cicles es van dir així perquè els mariners tenien la sensació que estaven organitzades a l'entorn d'un cercle. Aquí tindrem de tot. Tindrem mites, tindrem història, tindrem ruïnes, tindrem platges, bon menjar. És un viatge bastant complet en aquest sentit i, a més, amb aquell nom evocador que és Grècia. Perquè Grècia i Itàlia ja sonen bé només per començar. Diu, això m'agrada, on anem concretament? Llavors ja cal especificar. Per tant, de mites, aquesta és la famosa terra de l'Atlàntida. És el que ens han dit tota la vida, perquè Santorini es va enfonsar enmig de la mar, perquè tenim unes imatges evocadores del segon mil·lenni, de gent que vivia feliça, contenta, navegant, pescant, tornant a casa en aquests palaus amb la dona que l'havia preparat el sopar, els nens que estaven dormint. Per tant, semblava que tot era com molt idíl·lic. I com que Plató diu que l'Atlàntida era el país perfecte, doncs serà l'Egeu. El que passa que ja parlarem al llarg del viatge, perquè potser, amb perdó dels ciclàdics, l'Atlàntida estava en una altra banda. Llavors, la unió de les dues idees ve de condicionar sobretot per això, que l'illa que visitarem, Santorini, l'antiga Tera, efectivament va patir un terratrèmol espantós a la primera meitat del segon mil·lenni, va perdre parts de la caldera del volcà com a conseqüència dels tremolaments de terra i, en entrar l'aigua de mar en l'interior del volcà, es va produir un cataclisme de tamany monumental que sobretot van pagar la costa nord de Creta, que va quedar arrasada, i fins i tot el delta d'Egipte, perquè veieu que la costa egípcia és bastant lineal, però en aquest tros que queda totalment desprotegit pel pas entre Creta i Rodes, les onades van ser terribles. I si aquí van arribar amb força suficient com per fer aquesta destrossa, imagineu aquí, van arrasar tot el que van trobar pel seu camí. Per tant, això és el que ha fet pensar que efectivament era l'Atlàntida, però bé, ja en parlarem. Aquí visitarem les restes d'aquesta civilització que estan a Santorini, és el jaciment d'Acrotiri, que mostra, efectivament, un estat de destrucció espectacular, per tant. I, també altres mites, perquè a una de les illes que visitem, Naxos, és on teòricament Teseu, l'heroi que havia matat el Minotaure, va abandonar a la pobra Ariadna, que dormia despreocupadament, i ja el veieu fent maletes i pujant a la seva nau. Però no us esglaieu, això sí que us avanço ara. Mentre dormia va passar Dionís, déu del vi, i per tant va deixar Héroe Cagón per divinitat del vi Simpaticón. Per tant, el canvi no li va sortir pas malament. Després, també és en una altra de les illes que visitem, Delos, jo crec que és un dels nuclis principals del viatge, veurem tot el mite del naixement d'Apol·lo i d'Àrtemis, que són les deesses, els déus fills de Zeus, xixi, això, els fills de Zeus, que van néixer precisament en aquesta illa, segons una part dels mites. Bé, per tant, a més d'això, de gaudir de la història dels mites, paisatges molt macos, paisatges encisadors, no tots els visitarem perquè el viatge té les limitacions de temps i d'espai que sempre hi ha, però els podem gaudir en passant. Tenim també unes platges de somni, això és Naxos també, el capvespre des de la porta d'Apol·lo. Tenim aquests paisatges sempre tan grecs, de flors, de cases blanques, de portes pintades de blau, cúpules també de blau, i també una de les visites del viatge és una de les esglésies més antigues del món, aquesta església de la Panagia Drociani, també de Naxos. I per suposat, cuina, perquè sabeu que és un complement imprescindible quan en el lloc de destí es pot menjar bé, cosa que no sempre passa. Per tant, a Grècia i Itàlia aquesta carta la tenim assegurada i per tant també dinarem molt bé. Llavors, de manera ràpida, el viatge comença a Atenes amb una sèrie de visites. D'allà saltem a una de les primeres illes que visitem, que és Egina, a tocar Atenes. D'allà ja saltem a les Cíclades i comencem per Santorini, com no, perquè és la illa més coneguda, que tothom desitja més visitar. Després passaríem a Naxos, que és una illa molt desconeguda però molt interessant a nivell arqueològic. I de Naxos ja passem a Míkonos, que bàsicament és la base d'operacions
per poder visitar Delos, que és una altra de les grans etapes del viatge. I de Delos ja tornem via Atenes a casa. Per tant, a Atenes el que visitem són coses que, si ja heu estat a Atenes, probablement no ho heu vist. Per exemple, el Port del Pireu i el Museu del Pireu, que és un museu que té unes quantes ruïnes, restes bastant interessants. També el Museu d'Art Ciclàdic, perquè es visita el Museu Arqueològic, es visita el Museu de l'Acròpoli, però a Atenes hi ha molts museus. I aquest és un museu molt encantador perquè té tota una bona representació de l'arqueologia ciclàdica, que és precisament el que anem a veure a la resta del viatge. També visitem l'illa de Gina, perquè és una de les illes més interessants a nivell arqueològic, té un temple preciós dedicat a la deessa Afea i era un dels referents de la religiositat del món antic. No només el Partenó tenia rellevància, hi havia altres temples, i el d'Afea era també bastant maco. Allà ens anem a Santorini i allà gaudim diversos dies de perspectives panoràmiques, tardes lliures, perquè pugueu passejar i fer les vostres fotos. Des a internet en teniu un fotimer i és un lloc té molta màgia, també molta gent, per això feu que a l'octubre ja no sigui tant el cas. Allà tenim les ruïnes d'Acrotiri, que és el palau minoic que hi havia a la ciutat. Després també veurem dos museus que tenen les restes d'aquesta ciutat, principalment pintures espectaculars, molt maques. Alguna resta hi ha en el Museu Arqueològic d'Atenes, però aquí van deixar uns quants panells molt macos, molt interessants. Els micos collint safrà, la veneració de les deesses, és molt interessant. I després, com dic, a Naxos, també una illa molt desconeguda, podem veure més temples, l'església que us he comentat abans, també les pedreres de marbre, on hi ha colossos que estaven a mig fer i que es van quedar in situ, i per tant podem veure coses molt interessants i molt maques. D'aquí passaríem a Mykonos, que és un lloc de turisme, que ens serveix, com dic, de base per poder visitar Delos, que com dic és un altre dels top 10 d'aquest viatge, perquè no és fàcil anar a Delos. Llavors, aprofitem que fem un viatge per les Cíclades i acabem aquí, que és un final estupendo. La gran avinguda dels Lleons és el santuari d'Apol·lo, la gran avinguda dels Lleons, les cases hel·lenístiques amb els seus mosaics i, per suposat, el santuari, amb el santuari d'Apol·lo i el santuari d'Àrtemis, que era un dels centres religiosos més importants de l'antiga Grècia. I amb això s'acabó.